Hola, molt bon dia, benvinguts al trinquet de la Ciutat de Pilota a la segona final del circuit Bancaixa, i així estan una altra vegada els equips del Càceres i Sueca lluitant pel títol més prestigiós de tota la temporada. Amb nosaltres estem amb Dani de Benavites. Benvingut, Dani. Hola, bon dia, igualment. Què podem esperar de la final d'avui, Dani? Bueno, desitgem que sigui una partida a disputar, no? Que és el que esperen tots els aficionats i la gent que ve a veure, no? Jo veu des de casa, que la partida siga renyida, que siga un espectacle, i per què no poder vindre diumenge que ve, no? A veure una tercera. Anem a recordar un poc el que va passar la setmana passada en Pelayo, guanyant fàcil els blaus, el trio de Facheca 60x40. Avui canvia tot, canvia el trinquet, és molt diferent, canvien els ànims també. En què pot influir aquest canvi? Canvia tot. Canvia, pues, com tu bé dius, el trinquet, canvia el dia, canvia... Jo penso que avui el fonamental és el trio que va perdre l'altre dia, en aquest cas el de León, mentalment com afronten la partida, no? Jo penso que això és la clau. Si han canviat el xip i han oblidat la partida del diumenge, que deuen de fer-ho, perquè avui és un altre dia, com diguem, si han canviat aquest xip i sent una altra mentalitat, la partida estarà renyida i veurem una altra partida, no? Vull dir que la clau per mi és això, no? Veure com afronten l'equip de León la derrota de l'altre dia. Javi, l'altre dia va ser determinant en el trinquet de Pelayo. Avui el trinquet és prou més alt que Pelayo, serà més fàcil evitar-ho. Bueno, és més estret, també, és un trinquet més estret. El que passa és que Javi està en un gran moment i avui en dia Javi no és fàcil d'evitar. Evidentment intentaran llevar-li la pilota a Javi i que jugui més Facheca, no? Però és que Facheca també està en un gran moment, no? Per això estan donant el rendiment que han donat i guanyaren l'altre dia. Penso que també serà clau el començament de la partida, que vagi renyida, perquè si l'equip de Facheca se'n va al principi de la partida dos o tres xocs, l'equip de León patirà. Els primers xocs vitals, no? Claus per a que vagi la partida igualada, els dos agarren confiança, i a partir d'ahí pues, pot passar de tot, no? Però si un equip se'n va dos o tres xocs al principi, normalment és difícil després això de superar. Dani, tu tens molta experiència en finals d'aquest tipus. Guanyar la primera és... Home, està clar que és un avantatge que tens, però de cara als nervis és... Qui té més avantatge, sí? El que ve de guanyar o el que ve de perdre la primera? Mira, jo la final que va guanyar Miguel Isell fa 3 o 4 anys així, la primera final de Pelayo la perguérem Miguel i jo, i després vinguérem així i guanyarem les altres dos. Cada partida és un món i cada eliminatòria també. Ja t'he dit que és clau l'equip que ha perdut oblidar l'altra partida, perquè cada dia és un món, i a partir d'ahí pues, a veure què passa. No? Echem a Jota, que ja està negociant els 6 jugadors. Parlem també d'Oltra, no? Que acabem d'anomenar-lo. El feridor és important en aquest trinquet, perquè el cristal no escupís igual que una muralla. I Oltra ja sabem que fa molt de mal, no?, en la ferida. Sí, moltíssim. Així en Montcada, Oltra, jo l'he vist fer autèntiques exhibicions ferint. Si troba el punt, a Facheca li pot fer mal, no?, perquè no és un jugador que té una esquerra poderosa i a qualsevol dret un feridor així li dona molta pena, no? I així Oltra és una escala que no és molt ampla i ell la deixa caure i molt baixeta, i la veritat que trau moltíssim. Això serà també un punt important al llarg de la final, però n'hi ha que destacar també l'ambient que n'hi ha, no és fàcil prendre aquest trinquet i pràcticament està a rebentar, la veritat és que jo crec que és la primera gran final que veig que està el trinquet aixina de ple. Sí, la veritat que n'hi ha molta gent, també és veritat que, clar, primer hi ha una final de gent més jove i aquesta gent pues, també arrastra, no? I és important pues, això, no? Venen els amics, els familiars i, bueno, i és un dia de festa, no? I és la partida més bonica de l'any. Bueno, Dani, crec que va començar ja, està preparat Oltra per ferir, començarà el trio blau al dau, i va de bo, com se diu, no, Dani? Va de bo, ara sí que ja va en seguir. Anem a veure, estàvem parlant d'Oltra ferint. Estan jugant la... De moment, Santi no té problemes en restar aquesta pilota. El cristal canvia per complet, no? Sí, sí, la pilota és més ràpida contra el cristal i l'escala, però és prou noble, eh? Ahí està, ja acaba d'entrar en xoc Javi, no? Segurament xoc en aquesta partida que en Pelayo. Bueno, este primer 15 jo en Pelayo no vaig poder estar, no? Però este primer 15 ja veiem que el kit de Roig ha començat prou bé, no? Han pilotejat i han passat la pilota moltes voltes. I ara Tomàs els escalons ha fet molt de mal. Tomàs és un jugador que té molt de 15 i davant, i aquesta corda no està molt alta,
i pense que a Tomàs li beneficia, no? Tomàs pot fer molt de mal ahir, si té el dia. Tomàs ha d'estar tranquil. L'altre dia en Pelayo la veritat és que va errar les dues primeres pilotes que va tocar i això li va influir en tota la partida. Sí, suposo que ja li llevaria confiança. La primera que ha tocat de moment ja l'ha fet a 15. Això és important per agarrar confiança. Exactament. Acabem de veure la velocitat que porta aquesta pilota. Està agarrant xoc Javi ara. Sí, sí. Dos 15 i dos 15 de Tomàs, eh? La veritat que han jugat ara molt, el trio roig. Es veig tranquils, es veig prou segurs, cada un el que té que fer. 30 net allà i els dos 15 de Tomàs. I ha tornat a rematar el 15 Tomàs, no? Perquè és clau que Tomàs eixos 15 es faci, no? Perquè l'equip ho vagi més desahogat. La feina del punter no és fàcil, perquè el punter ha d'estar en partida tot el rato, toca 4 pilotes i 4 pilotes que ha de ser 15. Efectivament, ahir davant no és fàcil jugar, però bueno, Tomàs la veritat que porta 2 o 3 anys ja un nivell molt alt. Sí. Va el net per als roxos. Sí, pareix que han començat molt bé, no? El trio roig és pront encara, però... I perdre el primer xoc al lau, no... La veritat és que... Però han començat molt bé. Pot influir, eh? Mira, ara la guerra, Santi. Sí, busca la muralla i corda i se la juga massa, no? I li pega la corda. Tenim balnet, és normal que se la jugui també. Sí, bueno, jo suposo que més avant hi ha més confiança a buscar el palco, no? Perquè és una pilota que a l'altura del set Santi pot buscar el palco. Ha tornat a fer el mateix dau, eh? Fa aixeca. I Santi, que està entrant molt en xoc, eh? Sí, sí, Santi té que ajudar-hi molt a León, és un trinquer gran, ell és un xoc de potència i deu d'agarrar xoc. I ara, 15 de Javi. Com entra en xoc Javi una altra vegada, anem a veure. Sí, que canyonais. Bueno, val per 30, 30 per val. Anem a veure, no? Perquè el primer xoc han fet Valnet i seria una llàstima per a d'ells si de Valnet no poguen tancar-lo, no? Anem a veure, anem a veure. Normalment ahir este Santi encara de concentrat. Santi està molt actiu, eh? Un bon rebot de León ahir, se l'ha tret de damunt. Sí, León és un gran reboter, eh? Vull dir, León, encara que no es catxua mai així, ahir s'adaptarà al cristal fàcil perquè és un gran reboter. Ara la tindrà millor a col. Molt. Molt, molt, molt. Ho has endivinat, Dani, com se nota. Sí, l'ha jugat ara molt bé, Leo, no? De rebot a colp, toca la muralla perquè Javi no pugui entrar-li de cara d'ella i la veritat que ho ha fet molt bé, no? Anem a veure ara a la part del dau Leo. Leo, l'avantatge que té les dues mans i Montrabal, encara que està ferint molt bé, és més difícil fer-li mal, no? Perquè Rafa potser li pot tirar en l'esquerra per davant que després deixa-se-la per darrere. Bé, de moment, ja tenen els roxos el primer xoc i fet el resto, eh? Sí, bueno, però este trinquet jo penso que el resto també és millor, no? Perquè el palco d'ell baix és gran, encara que ara no en fem ningú dins ahir, no? Però l'escala és molt ràpida, fa molt de xoc i el palquet també. Entonces, en principi, el xoc del resto... és favorable, no? Però anem a veure com... Com has vist els roxos? Molt centrats, no? Sí, els ha vist tranquils, els veig cada un el que han de fer, que és l'important, no? Tindre cada un clar la pilota que ha de jugar. I en principi ho han fet molt bé. Anem a veure ara el xoc del resto quan s'acoplen Fatxeca i Javi, Montrabal, no? Sí, veurem ara Montrabal, que té molt a dir, no? Sí, la ferida també, suposo que serà la primera volta que juga així. No sé, la ferida haurà vingut a entrenar segur i suposo que se dedicarà a tirar-la a dins, no? León és un xoc que també n'hi ha que ferir-li de manera especial, perquè té l'esquerra per dalt. Sí, no és fàcil. No és fàcil, intentarà buscar-li la per darrere segur, perquè Rafa té molt bona esquerra per dalt i pot fer molt de mal aquesta pilota, no? Entonces segur que intentarà buscar-li la per... Per darrere un colpet, no? Ahí estan les travesses. A favor aquí hi haurà així les travesses avui, Dani? Crec que estan tirant blaus encara. Blaus, normal. Això darrere pareix que estan tirant blaus. Clar, l'altre ja van guanyar fàcil en Pelayo i la postura agrada al trio de Fatxeca. Això és normal. Haurà canviat alguna cosa en aquest xoc. Anem a veure ara si fan un 15 o 2. Mira, l'esquerra per dalt de León, però la xua fàcil ahí, Javi. Uf.
Arribarà León, arribarà, no arriba, no arriba, no arriba. Primera canonada de Javi, eh? Sí, li corre un poc la mà i li se'n va colpa a l'escala i bueno, va tan forta i tan apresa pues, que bota l'escala i Rafa no arriba, no? Però bueno, Javi li sembla un poc pa caí, ell no la busca aixina, però bueno, va tan apresa com diguem que no li dona temps. Portem res, portem un xoc només de la final, però els mitgers ja està clar que van a decidir. Sí, són dos mitgers potentíssims i evidentment el pes, molt de pes de l'equip el porten ells, no? Ara veig que Fatxeca a Montrabal, perdó, també ha fet una altra falta, no? I ara ja compta, no? És la segona falta i recordem que una falta no val, però la segona ja val. Estan a 500, estan. Mira, ja l'ha feta de dau. Sí, sí, la pilota pega el tamborí i sorprèn un poquet a Fatxeca i li ha eixit bona col, però... 30 per 15 estan els roixos. El mateix, igual, l'ha jugat igual. Val per 15, per a roixos. Lo que comentem, no? León ara en l'esquerra per dalt, la pilota la tira al racó i va de zurdo i a Fatxeca li se tanca, no? Entonces és molt difícil de passar. Sí, la veritat és que ara no, l'ha jugat bé. La chua per dalt en l'esquerra i ahí domina León. A l'escala ha anat la pilota i León ara sí que la podrà chuar. Picarà muralla. Ahí està Tomàs, dos pilotes que ha tocat, dos 15 que ha fet. Ara això de rebot Fatxeca. Fatxeca entrena molt així en el Cespiva, té el trinquet més tocat que ningú, això influirà també, Dani, o no? Bueno... Una cosa és entrenar i una altra cosa és jugar, no? Sí, després és jugar, no? Però a León el veig molt segur, no? I encara que no es que jugui mai així, veig que està acoplant-se molt bé, ja t'he dit que ell té les dues mans, és un jugador molt tècnic i coneix molt la pilota, no? I veig que està acoplant-se també León molt bé. És pronte, però bueno, tenen Bali 15 allà i... I el que tu has dit, no? Començar bé els primers xocs és fonamental. És fonamental, és fonamental. Ara... Està pilotejant-se més que en Pelayo, eh? L'altre dia en Pelayo... Sí, també ho porta el trinquet. És que Pelayo també és molt més ample i... Ara una pilota... Sí, llarguíssima de Santi. Ahí, va buscar molt bé el palquet, Fatxeca, eh? Molt bé, Fatxeca ara. Molt bé, Fatxeca ara. Val per 30. Sí, un rebot a l'altura del 9, 9 i mig, pràcticament la fica dins del palquet, no? Santi fent-se enrere no pot, no arriba, i la veritat que Fatxeca ara ha jugat molt, este 15. Anem a veure que encara tenen val l'equip de León. I seria important per a ells fer dos jocs i per als altres, pues, mal, no? Intentar que no se'n vagin tant. Un 15 més, li demanava Fatxeca. Sí, ara li se'n va Rafa un poquet massa forta. Sí, li se'n va massa llarga a colp. Però Rafa està molt segur, eh? Sí. Mira, tan segur que la fa 15 i xoc. 25 per 15, eh? 25 per 15, bueno, pues segurament està passant el que desitjarien els roixos, no? Que ja no començar rere, sinó anar-se endavant dos xocs, això els va donar tranquil·litat segur i, bueno, i van agarrar moltíssima confiança, no? Això segur que és el que hauran somiat esta nit, no? Començar d'esta forma per agarrar moral i per a veure que tenen possibilitats, no? I ara passen al resto, que en principi també és un xoc més favorable, encara que ara Fatxeca l'ha perdut, però este trinquet, com t'he dit, el xoc del resto és millor. Dani, i ara què passa pel cap del xoc? Bueno, per la part de Fatxeca i Javi, el que està passant és que tenen que fer este xoc siga com siga i que tenen que estar un poc més centrats, perquè ells saben que si perden este xoc són 3 i és moltíssima diferència allà. I per León i Santi continuar conforme estan, que estan fent-ho molt bé. Sí, han començat molt seriosos i molt centrats i oblidant la partida de Pelayo, que això és fonamental. Ara l'ha fet a 15, l'ha fet a 15 l'equip blau. A veure, ferida d'Oltra. Oltra ferit ara moltíssim. Sí, estava patint Fatxeca. Mira Tomàs, mira Tomàs. Ui, se l'ha jugat Santi, no l'ha eixit, eh? No l'ha eixit.
La té molt bona Santi ara i busca massa la corda. Jo pensé que podia donar-li més altura i buscar més el palco, no? Perquè Santi té molta força i a l'altura del 6 i mig o 7 ell pot trobar aquest palco, no? Però bueno, busca la corda, que si la fa botar va molt bona, però clar, s'enganya i li pega la corda. Serà confiança també, no? Sí, però de tallar corda. És una llàstima, no? Perquè una pilota tan bona... Això a colp. Sí, ara Javi massa llarga també. Rafa domina ahí. Està agarrant protagonisme, Rafa, eh? Sí, li ha entrat a la volea molt a gust. I bueno, i se palco n'hi ha que xillar-lo un poc més. Molt, d'esquerra, Santi. Santi, l'esquerra a l'aire, molt bé. Ha de buscar la muralla, Ismael. Bueno, 15 i 30, important este 15, no? Perquè si fan el blau pel net, per a Rojos se complicava el xoc, però ara pot passar de tot. A veure, Ismael, que està patint amb la ferida de... Sí, la deixa molt volteta ahí. Sí, de calçar-la. És un gran feridor. I Javi, a veure, que tindrà ganes de descarregar-se ja. A veure, el colp, i Facheca hauria de dominar ahí. Li trenca i fa 15, Facheca, sí. Sí, bueno, ara Facheca fa la pilota a l'escala i, bueno, doncs pega ahí el primer escaló a algun espectador i cau la pilota, no? I guany la pilota, doncs si va a l'escala fa xoc, no? A 3 anys està totalment parada si pega, però, bueno, guany està aquesta norma i espera a tots. Ha de fer falta? Sí, la segon. Se la juga i la segon. I que compta, compta que fa el primer xoc. És xoc. Bueno, fan el primer xoc, és blaus. Ai, Rafa, portava una cara de no... No volia saber res. És el que té tindre també un bon feridor, se la té que jugar. Sí, evidentment. De volta no li pots exigir que la fiqui la pilota dins i ja està. Ell pot apretar la ferida al feridor al rest i és el que intenta fer, no? I, bueno, si fa alguna falta, doncs mala sort, no? Però la seva feina és intentar apretar perquè saca molt. Ara l'errada. Però, bueno, també està patint Facheca en la ferida de Oltra. Això és el que té, no? Arriesgar. Tots els reds que estan en contra d'Oltra avui dia, totes les partides pateixen molt, no? Perquè la veritat que saca pràcticament de tots els trinquets igual, no? I és un mestre de la pilota. Ja era una figura gran, no? Quan jugava de resto. I ara ferint és una autèntica meravella veure com ferint, no? Bueno, va començar l'altre. Ara busquen el palco, però no el troba. I Rafa que l'altre. Uf, Montrabal ara, eh? Sí, que pilota de Montrabal, perfecte. No havia entrat molt de xoc encara a Roberto, però... No, crec que és la primera pilota que toca en tota la partida. I l'ha fet a 15. La veritat que l'ha abordat. I Rafa fent el lado d'esquerra està dominant, eh? Ah, Santi, toca muralla. És Javi, eh? Javi no pot entrar en xoc, ara la jugarà bé, però mira. Vivinia el teta. Sí, se falló, ara Javi se queixa de la llum i és veritat, no? Perquè és un triquet que, bueno, jo pense que la pilota se llogué, però quan va tan alta li molesta un poc, no? La claror dels focos i de la llum que entra, i la veritat que ell se queixa que la perd, però és així, no? Quan va tan alta sí que és veritat que... Alta i molla i no me dices bé, no? És que ve molt alta, este sostre està molt alt. A la jugada de rebot, Facheca. I no la passa, no la passa, Facheca. Sí, era un rebot que tenia prou bo i... 30 per 15 i la veritat és que León està fent un dau perfecte. Sí, León intenta allargar la pilota, evidentment, perquè no entre Javi. I tirar-la per Calledís, no? Que Facheca jugui el més arreu possible. Una altra vegada buscant a Facheca. Javi, la veritat és que estarà patint, eh? Sí, intenta llevar-li-la, és normal. Tinc gaire de jugar. Ja trenca una altra vegada en l'escala, no? Ha trencat una altra vegada. Pensa que ha botat i puja dalt, d'ací no ho han vist bé, però... Sí, han fet mal els rojos. Però bueno, Rafa l'ha cruçat molt bé per calçar escalons i per calçar la careta, millor dit, i ha tingut... Li ha sortit efecte, no? Mira, falta de Montrabal. Sí, ja n'ha fet una, esta no compta. Ell sí que té mitja, Oltra no, però ell sí que té... Oltra no, però ell sí. Tomàs, entrant en xoc.
No estan jugant còmodes, els blaus. Sí, bueno, intenten... Els roixos ho tenen clar, no? Jugar la pilota ben lluny, fugint a Javi, no? Sí, ara Javi sí que ha entrat en xoc i mira, mira, la primera que li diuen a Javi, la primera que li diuen bona a Javi, ell no la erra, Sí, té molta potència, no? Javi, com podem veure, ara sí que busca el palco i la gira perfecta, no? La potència que té a l'altura del 8, la gira perfecta. Ja tindria ganes, de tindre una pilota aixina. Sí, suposa que sí, no? Voldria desplegar ixe braç que té, no? Val per 30 per a Roixos, anem a veure què passa en este xoc. I Joan fa xeca, estan evitant com poden a Javi. Fa xeca, torna a jugar-la per dalt. Ara Javi sí que entra en xoc. La idea està clara, La pilota alta i molla, Sí, lo més llarga que poden, però... Mira, Santi, Santi, ja ha fet 3, Agarra, agarra 3 ja, i se queixa també de la llum. Llàstima. Sí, pareix que se queixa, no?, de quan va la pilota alta que la perd. Bueno, a 2. Era un 15 clau per a d'ells. A 2 estan, veurem, que ara pot passar de tot així en este xoc. I Santi, ui, Santi, Santi. Sí, ara la pilota, la veritat que ve a pressa, no? I li bota pronte i ell li tira bot i braç i, bueno, li tira un poquet tard, però la pilota ve a pressa, no? Fatxeca de fer-se l'ànim, perquè per lo que estem veient, vamos, va jugar el 90% de les pilotes del seu equip. Perquè els roixos... Està en un gran moment, Ismael, està segur i... Els roixos ho tenen clar. Està en un gran moment. Ell veient com a volea li entra molta confiança i avui en dia Fatxeca fa pocs fallos, també. Quan juga Javi no juga còmodo i es fa xeca el que ha de dur el pes de l'equip. Ui, ho té clar. Menys mal que Ismael està fort i no se cansarà. Sí, no, estan... Té joventut i té preparació, igual que Javi, no? I estan... Físicament estan molt bé i, bueno, doncs, ho demostren, no? La tàctica dels roixos està ben clara, Sí, evidentment. Des del primer 15, Des del primer 15 és evitar a Javi, tot el que se puga, i que siga Fatxeca el que xue pels blaus. Però bueno, Fatxeca hi veiem que està... No, està de fer-se, mira. Que està molt bé i Fatxeca no se n'està deixant cap. Mira Fatxeca, acaba de guanyar un xoc per al seu equip. I ara de Bali 15... Sí, igual a 25. De Bali 15 l'han perdut. I anem a veure com responen ara... A aquesta situació, no? Perquè tenen un avantatge ahí bona, l'equip roig i... Molt bé, Ismael, Està aguantant, Molt segur, està molt segur. Perquè van totes les pilotes a d'ell, Està molt segur. I en confiança, que això és important. I en confiança i la veritat que està a un gran nivell, un dia. Bé, aguantant la partida de moment dels blaus, no? Que després de perdre els dos primers xocs, aguantant la partida dels blaus, Javi encara no ha pogut entrar en xoc, estaran pensant, bueno, si anem bé, ara quan entre Javi en xoc, canviarà, no? Han respost molt bé, no?, perquè els dos primers xocs, com tu dius, els han fet els roixos i hi ha un avantatge no considerable, no?, però bueno, però són dos xocs que n'hi ha que remuntar. I els primers que són... I la veritat que en seguida li han pegat la volta, no?, i... Bueno, per nosaltres hi ha partida, no?, és el que volem, no?, que vagi renyida i... Pues sí, que per això també és una final, no?, la més important de tot l'any. La gent el que vol és que siga bonica i disputar i que guanyi el millor. Bueno, ha fet falta, ha fet falta Oltra en la ferida. I Santi, que no està còmodo, No, 30 neta, pas blau ja. Havia fet falta de ferida a Oltra i ara també que l'ha errada Santi. Ara sí que entra, Mira, mira el León, mira. No troba el parc de Milagre. I té que... És normal, és normal. Fatxeca ara l'eix a bot i braç de rebot i... Alguna de fallar Fatxeca. No la tenia mala, no? El que passa que, per el que parlem, se troba molta confiança i busca la corda. Sí. I eixa pilota a buscar la corda de rebot per dalt a bot i braç no és fàcil, no? Això és la confiança que té. Però clar, ell li tira molt a gust a bot i braç, té el seu col, no? Més segur i més fort que té i la busca per ahí, per això. Ara ha jugat prou bé. Santi se la lleva des d'amunt. Mira. És important també que entra en xoc Montrabal, Montrabal l'ha jugat ara perfecta. La veritat que l'ha jugat perfecta, li ha donat la força i l'altura que toca.
i Rafa per davant, pues, bueno, puc fer-li res, no? Anem a veure. Nadal ha aparegut poc, però de moment està fent-ho a la perfecció. La xua prou bé fa aixecar i Santi, que ja després de perdre 3 o 4 15 seguits, pues, la passa, no? I xoc per als blaus, eh? Està Ismael perfecte, eh? Sí, no era un rebot difícil per a Rafa, no? Perquè el que parlem, ell és prou reboter i encara li deixi la pilota a una altura bona per ahir poder passar-la, pense. 30 per 25 blau. Però bueno, pareix que estan acusant un poquet, no? Ixe xoc anterior de Bali 15 que han perdut, ja t'he dit, ixe rebot per a Rafa no és difícil. I... Com ha canviat la partida, Dani? Sí. Ha canviat completament. Sí, sí. Han començat els roxos guanyant els dos primers xocs. Pareixia que tenien confiança, però han fet tres seguits els blaus. Tenen que parar-ho, això, com siga, ara, els roxos. Tenen que parar-ho perquè si fan este xoc seran quatre xocs consecutius, no?, de blaus i... I una dinàmica ja molt negativa per a ells. Ha canviat per complet la partida. Anem a veure este xoc. De la confiança que tenien els roxos al principi, a la confiança que tenen els blaus ara. Ara ha jugat molt bé Rafa, però ahir no té problemes Ismael. Santi li dona massa altura, no? I aquesta pilota no fa falta... A veure si la tàctica espera pitjor, no, Dani? A veure si la tàctica d'evitar a Javi fa que Ismael jugui molt còmode. Ara sí, ara sí, ara sí. Ara anava perfecta, rimadeta muralla i no ha pogut fer res ni Javi ni Ismael. Sí, el que comentàvem és que Santi, doncs bueno, la xua volea a punta palco, no? I evidentment està lluny del rebot i ell li té que donar altura i donar-li força perquè la pilota plegui. Però si te'n passes de força, la tires a rebot a col, no? I ja és un 15 que ha plegat a dominar l'altre equip. El resto. Ha fet falta molt davant. Sí, sí, mitja. Mitja, sí. Està traguant molt bé, Mont-Raval. Sí, sí, sí. Són pilotes molt vives i... Bueno, n'hi ha que templar-la molt bé, no? Però... A Rafa l'ha jugat d'esquerra per dalt. Ai, se li ha complicat allà a Ismael, eh? Sí, bueno, anava d'esquerra i... Sí. I se tanca com és normal. Sempre diuen, no, Dani, que el rebot d'un zurdo sempre canvia per complet, no? Sí, sí, sempre tanca pa' que dins. I així en el cristal, doncs encara va més a pressa, no? Mira que està ràpid. Està parada en l'escala. Sí, anem a veure, fa aixecar... Sí, suposo que d'ahir sí que... Buscarà el palco i el trobarà, no? Perquè és una distància... Ell està pegada a la T-dominància en Montcada, eh? Relativament fàcil per a ell i suposo que la jugarà per baix. I molt bé. Sí, templaeta i el palco. Facilet. Sí, molt bé. La veritat que l'ha fet perfecta. I s'ha pegada, és que sí que l'ha d'entrenar amb els xiquets, així. L'ha fet perfecta. I s'ha pegat a la té molt entrenant el Cespiva. És un palco molt alt, no és molt ample, la veritat que no és un palco molt ample, però té molta altura, no? I ahí caben moltes pilotes. Ahí Rafa entrant-li. Se li complica a Ismael. No, però l'ha així bé. I tornem a lo mateix, eh? Pilotes molt altes i rebota colp. Santi, així anar millor. És que si la juga tan alta i tan forta... Li dona un rebot molt clar a l'equip de Facheca. Ara hi entrarà Mont-Raval i la busca, eh? La busca i la fa. La busca i la fa. 15 de Mont-Raval. Veig que està patint Santi, no? Està patint, sí. És una pilota que no és difícil, no?, per a ell, que també té bos baixos. La pilota és de la muralla i, bueno, té una palma prou clara i li s'esclafa, no?, la mà. Sí. I la palma és una pilota també que domina. Mira, ahir acaba de fer una altra. Què ha passat ahí, Dani? Això quina aplicació té? Que no l'ha vist, no, Javi? Sí, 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 pareix que no l'ha vist. I després ja se complica la pilota, no? Bueno, fet a dos. Estan a dos, sí. Ara sí que l'ha jugat, Javi. I Santi, Santi ha de centrar-se. Ha rebotat gol per a Rafa. De la xumana a l'esquerra. Ahí Javi dominarà. No, no, se queda entre la gent. La pilota ha pujat a l'escala i ha anat cap arrere i està parada a l'altura. Està parada, sí. Bé, altra pilota parada per a Ismael. A veure si la torna. Ara està més junt. Sí, ara no sé si la xugarà per baix o la xugarà de botibràs, per dalt, de carxot. Ahir ja ha de donar-li més distància i... Un pel·li més de força, també. Suposo que la xugarà
No, pues, sí, veus, la xua de Carxot, sí, que és el seu col preferit. I la passa Santi. I li fa més mal, no? I Monraval encarant-se al palco, però no, no. Li va... Molt bé, León, ara. Molt bé, ara sí que l'ha fet el 15-6. Molt bé, León, l'ha fet perfecte, sí. Ara... Domina el rebot, León, ahí, i el domina el rebot. És això, no? A voltes, sí, eixa pilota tan clara, no n'hi ha que jugar tan forta i n'hi ha que fer la post per la paret, no? Ben feta, que és difícil, clar. Tenen mal els roxos. Anem a veure si igualen a 30. Que és el que volem, no? Que vaja... Que vaja igualeta, sí. I que vegem una bona partida, no? Que, bueno, que de moment pense que estan aconseguint, no? Sí, la veritat és que si l'altre dia tinguin protagonismes mitjans, avui crec que estan tenint protagonismes restos, no? Estan agarrant el protagonisme dels dos equips. Sí, avui està pilotejant-se més, ja t'he dit, és un trinquet que se pot pilotejar més. Pelayo, com t'he dit, és molt ample i... I costa més cobrir els espais. Bueno, doncs han fet a dos. Han fet a dos, sí. Demana concentració, Rafa, al seu equip, eh? Va, diu. És importantíssim este xoc per al trio roig. Ah, Javi sí que pot entrar. Ha pujat Tomàs a l'escala, però l'ha errada, eh? Una llàstima per a ells, perquè és una pilota de Javi que no la veu bé i la tira colp a l'escala, però clar, va tan a pressa que... Que ells dispara per damunt de l'escala i Rafa no arriba, no? I Tomàs, doncs, en l'esquerra no la tenia bona, la veritat. Li peguen la corda i val per als blaus. Ahí tenim la repe, la tira per baix de la corda. Estan val, els blaus. Anem a veure perquè és un 15 superimportant. Ahí Javi, ahí Javi. No l'ha trobat el parquet de Milagre. Sí, per poc. Sí. Per poc. Javi la passa com pot. La Rafa ahí la tirarà alta i molla, veus? Sí, clar, per evitar a Javi. És que és la millor jugada, també, perquè quan estàs tan lluny, buscar la corda és difícil, no? I Tomàs, també, la tàctica és... A la mínima que poden, ho tenen clar, no? Buscar el fons del trinquet i, sobretot, no donar-li el rebot a colp a Faxeca. Com ara, no?, que se li quedarà ahí plantadeta, sí. Molt bé, Faxeca està molt segur, molt segur, molt segur. Està jugant amb molt de coneixement. Ara sí que li ha tirat cap i tot, eh? Sí, sí, està jugant molt. Rafa també està amagant la pau. Els dos restos, els dos restos. I ara Javi, però bueno, una llàstima, li se'n va per la galeria. Javi ara, bueno, que parlem, busca el palco, però està ben buscat, eh? Perquè Javi és un xor de molta potència i a l'altura de 8 o 8 i mig, si troba el punt, la pot ficar. Sí, la seva feina és Issa. Té que donar-li altura i, bueno, una llàstima perquè li se'n va per la galeria, no? Però pensa que està ben buscat. I no és fàcil, eh? Perquè aquesta galeria llarga està molt alta, eh? Però, clar, Javi... Va sobrar de potència, no? Se li va dalt. I dona altura per buscar el paquet i li se va per el lateral. Però està ben buscat, eh? Ho fa bé. Bueno, protagonisme especial d'Ismael i de Rafa León, els dos restos. Estan molt segurs, els dos. Fins ara estan fent una gran partida. I ara treta de Monraval. Treta, treta. Està també ferint molt bé, eh? Val per als blaus, una altra vegada. A Rafa sí que s'encara, i se dau estava molt ben fet. Sí, ells del cristal, molt a pressa, i Javi també està queixant-se, no? De que la pilota és de la gent i no se veu, que això passa, no? Perquè la pilota passa per damunt dels caps de la gent i... I se perd. I se perd, no? I quan va tan a pressa se perd. Ai, Javi, pràcticament el mateix 15, no? Sí, ara va molt a pressa, Javi li tira botibra, està al volta de Faxeca, no? Perquè Faxeca... Sí, la pilota va cara d'ella i... La tenia rebot, també. I Javi va cap arrere i no li dona temps, no?, a armar el braç. Bueno, val per igualar a 30. Ell la trau molt bé. I Santi... Santi no té confiança, Santi, eh? No. No està trobant-se a gust. Santi és el que no... Està patint. A dos, una altra vegada, i Santi, la veritat és que aquesta pilota no la tenia tan difícil. No la tenia difícil i vol jugar la Benchua a mitja mà i la veritat que no la té complicat. A veure ara cara d'ella, això és millor. Sí, però no, a veure, Javi se defen molt bé ahí. A veure, Tomàs. Va, estava parada, estava parada. Està parada la pilota. Sí, bueno, ara sí que han jugat els dos. Agarra tamborí, doncs, bueno, mala sort.
Anem a veure, ara sí que la té bé, Ismael, per fer-la des d'ahir. No sé, que la jugarà altra volta de Carxot, que és la seva pilota. Toca Muralla i se'n va a l'escala. I se'n va a l'escala i sí que arriba Rafa. Rafa té bona esquerra. Molt bé els dos restos, eh? Molt bé. A veure, Santi senta en xoc. Torna a errar un 15 i se mossega la camisa ja. No la desgarra perquè per vergonya. No sé, no sé què li puga passar. No està normal, en confiança. Dir, no. Són pilotes molt franques, no? per a d'ell. Sí, mira, i la tira per baix corda. I li pega pràcticament no... quasi fora de la mà. I no és normal, no? No és normal que Santi faci aquestes pilotes. Estan no? fent-ho bé, parar un poquet, parlar, pegar un trago d'aigua i tranquil·litzar-se, no? I analitzar un poquet i intentar rectificar. A voltes no és fàcil, no? Però és veritat que aquestes pilotes, si fan aquests fallos, se ho tenen complicat, no? Perquè aquestes pilotes són les que hi ha que apretar un poc i si no ho fas, se complica molt la partida. Així és, Dani, la veritat és que Santi... Mira, ara León donant tranquil·litat als seus, eh? León està fent un gran dau en l'esquerra, sí. Faig que ara pues, la té molt complicada, la pilota, la veritat. Però Rafa està molt centrat, sí, eh? Està en confiança i, bueno, intentar traslladar aquesta confiança a Santi, no? Que veig que està patint. Li sembla un poc més forta, sí. No? Però se li tanca, se li ha tancat i molt bé la que ha tret ahir, eh? Molt bé. Amb el 15 que havia tret ahir, Ismael, eh? L'ha jugat Santi molt bé i a voltes és això, no fa falta donar-li tanta potència, no? I intentar salvar la pilota al punter i al mitjer i fer-la botar al rebot ja va bona, no? I ara, mira, una falta de Morrabal que ja compta i... Igual a 30, sí. Van igualat a 30. Igual, important per a la moral d'ells, no? Igualar la partida i... I començar de zero una altra vegada. Començar de zero i vosaltres podeu disfrutar, no? Que és el que volem. Mira, Javi, dur la cara d'estar patint, eh? La veritat és que han tingut dos vegades mal en aquest xoc i no l'han aprofitat els blaus, eh? Sí. Això pesa. Això pesa perquè no és igual que t'igualen a 30 que posar-te dos xocs per davant, eh? Exactament. Canvia molt. Igual que antes, no? El xoc de Bali 15 que perden el León. Sí. Després ells n'han fet dos o tres seguits i bueno, pues això és aixina, no? Això estan empatats, ui. Una partida a voltes és un poquet això, no? És com... com si te diguera un estat d'emocions, no? A voltes estàs millor, a voltes pitjor, vull dir, d'això se tracta, no? D'anar a intentar equilibrar-te això i el que plega a final de la partida amb més confiança, pues a voltes és el que se ho emporta, no? Quan la partida va tan renyida, no? Però en este cas va pegant voltes el marcador a un costat i a l'altre i pot passar de tot. Així l'important és el primer que arriba a 60. Per suport, sí. Per suport, i més en una final, no? Igual te guanyar d'un xoc que de 5. Bueno, de moment estem igualats a 30. Més emoció impossible. Bé, continuem. Estan al lau els blaus, iguals a 30. I la partida que comença pràcticament de zero una altra vegada. Ara Javi sí que se descarrega, però Tomàs de defensa molt bé. I Tomàs aguantant-la, que és el que ha de fer, no? Una pilota difícil, una palmaeta, aguantar-la a l'escala. Molt bé León, eh? Ara per davant, també. Ai, Javi se descarregarà tot. Ai, però saps... Ai, Santi, ara sí que l'ha tret bé, eh? Ara defensa, Rojos. I Tomàs, la roda. De milagre, però l'ha passat. Sí, l'ha errat, però l'ha passat. Uf! Quin 15 estem vent ara, Dani? Està passant de tot. Sí, ara estan pilotejant molt, no? I, bueno, quan té la pilota difícil, el que se tracta és de passar-la, no? Perquè sempre no se pot apretar i n'hi ha moltes que toca defendre's i n'hi ha moltes que toca atacar, no? Ara la tenen plantada amb Morrabal, doncs atacarà més. I Santi, doncs, diferència. Ara no pot fer molt més. Ara li va el rebot a Ismael i ell descarregarà, ell. Està molt proper de la corda. Molt proper de la corda, sí. Però, bueno, el rebot. Molt bé, Santi, ara fent-se darrere. Està carrant xoc ara, Santi, eh? Ah, Rafa, a l'esquerra. Ah, li ha votat molt, eh? Li ha votat molt. Li ha votat i no ha arribat. Sí, li ha votat molt. Se col·loca bé a l'esquerra, però bé, la pilota li vota un poc més del que hi pensa i... Són pilotes molt vives, que havia dit tu, eh? Sí, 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 bueno. Ahí se nota. Ahí li vota a Rafa i, vamos, és que no arriba. Ahí li vota i no arriba. Sí, li vota molt. De rebot també la tenia molt mala, eh? La veritat que de rebot... Se reia. Estava molt justeta també de rebot. Se reia Rafa. Ara ha fet una treta, no?, per a ser ultra.
Sí, estan a 500. Tot igualat. El xocs és 15, és tot. Sí. Se li complica a Ismael un poquet. No, la troba, la troba. És una esquerra molt bé, també. Sí. La fa molt bé, eh? Com apreta i se rebot, eh? Com l'ha apretat. Sí, molt bé ara León, de rebot, se la deixa caure, busca la corda i... I 15, de León, 30. I Javi desplaçant-se, pues, la té de palma i no la té fàcil, no? El toca Morell, molt bé Tomàs. Molt bé Tomàs, ara. Ara sí que ha sigut valent, eh? Molt bé. Ha sigut molt valent, perquè la pilota tenia tocada de muralla. Sí, no la tenia fàcil, però bueno, el que t'he dit, Tomàs té molta potència i té que jugar-se la voltes ahir, perquè és un jugador que té la pilota llarga, té molt de 15, i aquest palco, si la té més clara, té que jugar-se-la perquè la pot fer, no? 15 molt bonico, eh? Molt bonico. Ara juga Santi, de volea. Ai, la veia Rafa, però li pega en la muralla i li entra bé. Molt bé, Rafa. Rafa està molt bé, eh? Molt segur, el rebot. Ara Santi està agarrant-se a jugar i... Sí, voltant i pegant ara la defensa molt bé, també. I Rafa, com podem veure, de rebot, que ve la baixa, eh? Sí. I que segur és. Ai, pega la gent i Rafa que la passa, eh? Com pot, però la passa. I la Javi està regant-se. Sí, massa llarga, colp. Sí, sí que la passa. Molt bé, Rafa, molt bé, Rafa. Defendent-se com pot. A ell li bon atre, a León. Ahí Montrabal li entra. Ai, ho tenen el sostre, el trinquet, i no l'ha pogut passar Santi. Sí, Santi ara vol ajudar-li a Rafa fent-se enrere, cobrint-li la careta. I 15 blau. I l'ajuda fent-se pa carrere, li dona molta altura i li pega... Al sostre. I li pega al sostre. I no passa corda. I no passa la pilota. Ahí va el traferint. Apretant a Ismael. Molt bé, Ismael. Quin dau acaba de fer Ismael. I Santi perveix la corda. No s'han entès, no? Ahir Tomàs i... Tomàs i Santi no s'han entès, no? Un altre bal perdut, eh? Ja són uns quants en tota la partida, per dos equips. És una llàstima perdre aquests xocs, de bal. I Santi li entra, buscant. Ai, descarrega Tomàs. Li passa per baix corda, a Tomàs. La veritat que la tenia superfranca la pilota, no? Superfàcil, sí, i la tira per baix corda. I busca la corda tan justeta, no?, que la tira per baix. I són 15... Jo crec que ha volgut descarregar-se tant. Són 15 que poden passar factura, no? Sí. De moment, val, tenen els blaus. De val roig a val blau, l'havien passat. Mira, una per una altra, ves? Sí, Javi ara també busca la corda i, bueno, li se'n va per baix. Té que buscar la corda, evidentment. Una pilota bona i la potència que té, si la fa botar... Justícia, no? Però, bueno, jo penso que Tomàs la tenia més clara, no? Ara té bona, Ismael, per descarregar-se. Ara Santi sí que l'ha buscat, eh? No, però no, se li ha anat un poquet a pegar. Però bueno, mira, l'ha fet a 15, Santi. Sí, és la primera volta, crec, que Santi de volea la busca per Capaco, no? Però és que té que fer-ho més vegades, perquè... Ha tingut un poc de sort, també, ahir, perquè la pilota... Sí, pega el bolinxó, però bueno, quan pega el bolinxó allí, la pilota ja va difícil de passar, no? I quan la tenen bona, tenen que girar-la cap ahir. Una altra vegada, Santi, que està agarrant xou. M'alegre per Santi, perquè no ha començat bé la partida, i ara, de moment, poquet a poquet va agarrant xou, Santi. Molt bé, León, ara, de rebot, eh? Mira, mira, busca molt bé. I ovació per a Rafa. Ovació per a Rafa, perquè acabem de fer el 35-30. Molt bé, León, de rebot, ara, quan l'ha ficat ahir. I la veritat que s'ha fet una partida tremenda, Rafa, no? I se ho mereix, no? És un jugador ja... Un jugador veterano, un jugador molt boigut, no?, per tots. I, bueno, i és que la pressió, doncs,
ens alegrem, no?, de que estigui en la final i, bueno, que guanyi el millor, no?, però que faci una bona partida com està fent, no?, pareix que la Trian Pelayo patiren, no?, l'equip roig. Sí. I el xorro que vol és això, no?, a volte les coses no te deixen, però el xorro és el primer que vol, que tisquen les coses i disfrutar, no?, i si el xorro disfruta, pues la gent també s'ho passa bé. Està molt centrat, Rafa, la veritat és que està tirant del seu equip perquè Santi ha passat dificultats. I és Rafa el que està centrant al seu equip. Sí. I Rafa, el que tu dius, té moltes ganes de guanyar el Bancaixa, perquè ha arribat moltes vegades, crec que ha arribat 4 o 5 vegades. Està la tercera, crec. La tercera. Crec que la tercera, i encara no ha guanyat. I no ha pogut guanyar encara. I és un xoc, com tu dius, és un xoc veterano, el més veterano de tots, és que estan aquí avui, i segur, segur que tindrà més ganes que ningú. Jo penso que a ell també li favoreix més que Pelayo, no?, perquè és prou més estret que Pelayo, no?, entonces la pilota, bueno, ja arriba més al rebot i ahir ell és un jugador de molta garantia, no?, en les dues mans. Ahí està, Rafa. Joan, d'esquerra. I ahí Santi, a veure si agarra protagonisme, ara entre els dos mitjans estem. Mira, de rebot la jugada, Santi. I ara Javi, que hi descarrega. Se li va una altra vegada alt, se li va una altra vegada alt a Javi. Està passant de força avui, eh? Sí, la veritat que ara, a l'altura del 8, li se'n va la galeria al palco en una facilitat pasmosa, no?, perquè jo estic mirant-lo ara perfectament i no li tira tot el fort que té, no?, no li dona tota la potència que té. Ja ha corregut de mà, i se li va. Que és el que té que fer, no?, a mitja mà buscar el palco, però clar, té tanta potència que la pilota li se'n va dalt. Que ja t'he dit que a l'altura del 8 no és fàcil, perquè este trinquet, el palco està molt alt i... I bueno, un dia Javi va sobrar de potència. Està molt fort, està molt fort. Massa fort, en este cas. Falta de Montrabal. Que està ja a compte. Està a compte ja, sí. I ha trencat, no? La veritat que mala sort. I ha trencat. Està en 30 per neta. I mala sort. La falta de Montrabal. Està en 30 neta i ara jugant una altra vegada Javi. Mira Javi, mira, buscant-li. Buscant que faci alguna cosa amb la pilota. Sí, per l'escala. Ahí, rebot fàcil per a Ismael. Sí, Tomàs li se'n va ara massa alta. Ahí més que... Tomàs podia haver-la fet, bueno, li tira molt fort i li corre un poc la mà i li se'n va colt. Ahí el fallo de Tomàs, però de la primera, no de la guerra. Sí, clar, clar, la guerra ja la té difícil, evidentment. Esta ja la té difícil, però l'anterior... Ahí s'ha molt fàcil, a Ismael. Li se'n va colt i... Mira, mira, Ismael, la que troba. Molt bé, Ismael, la veritat que... A un dit del piso. Mi. Està parada. Ara està parada i buscarà Ismael una altra vegada el palco. Ara està un pel·lí lluny. Sí, està molt lluny, vull dir, no... Buscarà més la corda, ni aixecar xota que hi té. Ara sí que la jugava Tomà, no? Sí, Tomà, sí, se l'ha deixat ahí plantadeta a Ismael. Buscant la corda i fent-la botar i... Bueno, Facheca no la té bona, la veritat que la té difícil i poques falles, no?, està fent Ismael. Val per 15, els roxos. Anem a veure, perquè ara estan tenint la possibilitat de posar-se a dos xocs, Estan val per 15, roxos i Joan Taldao. Ara Ismael la trobo molt bé, també. Mira, xoc per als roxos. Ara sí que la jugava Santi, no?, donant-li la força que toca, no?, la pilota fent-la rebotar. I tornen a ser dos xocs. Quina partida, no? Dos xocs, el resto, no? Si tornem a la tònica que hem vist fins ara, en teoria ara volen fer los es blaus, però això no se sap mai, no? I és lo bonico. Bueno, ha començat la partida dos xocs en roxos, han igualat els blaus, ara tornen a posar-se per davant els roxos. Això és un... Bueno, per vosaltres una meravella, no? Molt bé, molt bé. Que vagin igualant-se i... Ah, bueno, si igualen a 40. I que siga més interessant la partida, la veritat. Molt bé. La veritat és que... Ara canviarà, fa aixecar la pilota, però que veig... Està bé, vull dir, n'hi ha que anar buscant ja... Doncs això, suposo que troba una pilota nova. Per a intentar manejar un poc a Oltra, cosa que no és fàcil. Però bueno, una pilota nova sempre te dona altres alternatives, no? Que te puga... A voltes te pot eixir mal, no? Però en general... Normalment te pot eixir bé, no? En què pot canviar una pilota ja gastada en una nova? La gent que no està molt acostumbrada... Canvia molt, vull dir, una pilota nova que tinga pes, bota més,
el rebot el fa més a pressa i fa més efecte també el rebot. Al feridor li pots llevar aquest punt de confiança que tenia en la pilota anterior, li traus una nova i a lo millor ja no deixa confiança. I bueno, i després pues, també n'hi ha qui pot tindre algo de mania, no? De dir, la pilota nova va ajudar-me. Pues bueno, pues tot ajuda, això no és demostrable. I se junten tots els factors, no? Però sí que és veritat que hi ha dos xorra aire 40x30, pues tenen que buscar algo per a intentar que no se'n vagin més. I així una de les claus és canviar la pilota perquè tampoc tens moltes més coses. Anem a veure la pilota nova, què coses fa. De moment, Ismael, que la xuga molt còmodo. Ahí la torna a xugar Ismael com pot i la passarà, però ahí apreta. Ahí apreta. Ai, quin s'ha fet de tot la pilota ahí. Ha fet de tot. Tomàs la busca al palquet i pega el bolinxó. Ja t'he dit, la pilota quan tens el bolinxó va cap a l'escala, no? I ja bota a terra i el resto la té que xugar a l'esquerra. I no és que és fàcil, no és que és fàcil. I clar, és que la pilota també xuga, eh? Sí, per suport. A veure, de moment la pilota nova no està donant resultats. Mira, ara sí, mira, per parlar. Mira! Sí, ara s'ajuda la pilota Rocho. Mira Rocho el que ha fet, ha pegat en la tela. Sí, així on s'acaba el cristal de l'escala, este cristal està un poc baixet, i dalt-li una tela molt tensa i la pilota la frena per complet. La frena i... I l'ha frenat i la pilota torna cap arrere i s'ha fet 15 per baix de la corda, no? Pràcticament, molt ramal no puc dir res. 30 neta per a Rochos, amb molta sort també. Ha jugat el rebot. Quan baixa la pilota. Se li quedarà morteta ahí, no es facilita, eh? Molt bé Santi ara, votant i pegant, defenent-se. No és fàcil, no. No pot fer-li més. El rebot Rafa en l'esquerra que hi controla. Sí, però molt bé, l'esquerra. Igual Rafa pràcticament fa el rebot en les dues mans igual, no? Això és un avantatge, eh? Prou. Però evident. Ah, sí, l'ha jugat Santi. Ismael. Ismael jugant quasi de mitjer, eh? Este 15, la veritat, que està agarrant pràcticament tot el xoc ell. Mira, Javi ha estat un poquet que no saben on està molt bé, me penso jo. Javi està allà darrere, clar, és que se veia vindre, Dani, se veia vindre. Sí, Javi ara també se queixa de la llum, no? La pilota, l'ix del cristal i de la gent i... És que estaven descol·locats del 15, no? Perquè estava Ismael davant, Javi darrere... Sí, però bueno, ara no és una volea difícil, no? Per a un jugador com Javi, avui en dia. Però bueno, se queixa també de... Que la pilota és darrere del cristal de la gent i sí que és veritat que la foscor de la gent, pues a voltes te dificulta això, no? Ha fet falta, oltre, eh? Falta, és normal, si la xuga amb el net. I ara ja tira assegurat. Sí, ara sí, ara que entre la pilota ja està. Val per 15, amb la falta d'oltre i xugant. Santi la xuga i molt bé, Palma, eh? Per baix, per baix, defensa a l'aire i... Mira, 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 mira. Bueno, pues, la primera vegada se'n van tres xocs. No... Què vol dir això? Ara què passarà? No, no han complit la tònica que portàvem que dies, no? De fer dos xocs cada un. I això els blaus també ho estaran pensant, eh? Sí, evidentment. Segur, segur. Ara estaran dient, ui, dos xocs sí, però tres ja són molts. Evidentment. Encara falta molt, no? Perquè, bueno, falta... Però... I aquests tres xocs deu donar-los confiança al trio de León i sobretot a Santi, que agarre... Ara aquest xoc l'ha vist un poc més segur a Santi, per baix s'ha defès molt bé, encara que, ja t'he dit, és que sempre no se poden fer 15, n'hi ha moltes voltes que has de defendre i n'hi ha que saber defendre, no? I quan toca atacar, doncs atacar. I ara s'ha hagut de defendre per baix, botant i pegant i a l'aire diverses voltes, pilotes difícils i s'ha defès molt bé, no? I ha fet 15. I a fer 15 i... Defendent-se. I ahí està la diferència, no? Ara, quan hi ha tres xocs. Bueno, xoc superimportant el d'ara, eh? Sí, per a uns i per a altres. Per als dos, per als dos. Perquè posar-se 50 seria encarar la recta final i els blaus podrien patir molt, eh? Si els rojos fan el xoc, ara. Anem a veure què passa. De moment, Pacheca fent el que no ha fet en tota la partida. Fallant una pilota que, en principi, pareixia fàcil. La xuga com pot, Rafa, i no pareixia molt difícil aquesta pilota, però mira, a vegades se complica. Sí. Està vitiant-se per terra. I Rafa molt segur, molt bé, Rafa.
S'ha jugat molt bé, León. Va tornar Tomàs a descarregar, però mira, mira, se li complica, se li complica. Està parada, sí. Està parada. Agarra tamborí i la pilota s'empuja. Ha tingut un pel·liu de sort ahir, Ismael, també, perquè si l'ha trencat. Bueno, a veure, què intenta fer ara Ismael? De carxot, no? Com està fent-ho, sí, buscar la corda perquè el palco està molt lluny. Està pegat al rebot. Està pegat de carxot, doncs intentarà baixar-la i tocar muralla. El Rafa Lachua. Molt bé, Rafa, eh? M'està agradant moltíssim, Rafa, avui. Molt segur i... Molt bé, Faceta. Ismael, Faceta. 15 més bonic que acaba de fer Ismael, buscant el palco i trobant-lo. Sí, sí. La veritat que ara de volea el 8 i mig o 9 l'ha clavat en el palco. Mira, mira. Molt de mèrit, no? Perquè estava lluny. Santi no pot fer res, mirar-la, ja està. A 15 anys. Ho veurem perquè pot ser que estiguem en el xoc més decisiu de moment, de la partida. Ui, li ha rebotat mal, a Ismael. Va d'esquerra, i la pilota és de l'efecte que porta en el cristal i agarra un altre cristal en el rebot i va molt a pressa, no té rebot fàcil, Ismael. Estava ben col·locat a Ismael, però al rebotar la pilota li ha fet un estrany ahir, sí. Mira, Santi. Santi és fonamental per a l'equip roig. Sí, però ara està... jugant la força més controlada, no? Sí, més controlada, sí. Rafa buscant la pilota que caiga, i ara la Chua, i mira, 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 mira. La Chua està amb cap, eh? Sí, amb molt de coneixement. Ha fet el que tenia que fer. Mira, molt bé l'esquerra de León. Per atacar i per defendre la té. Li pega al tamborí, li ha pegat al tamborí, se ve complicat perquè l'ha deixat molt alta a Ismael i no ha pogut tornar-la. Vali 15, eh? Vali 15 per fer 50, eh? És que ell li pega al tamborí, li salta i ahir ja no la controla, no la controla, li perd la referència. L'hauria pogut deixar votar. Pues sí, sí, sí. L'ha jugat a l'aire. Ja ha perdut la referència de pilota, mira Javi, mira Javi, buscant el palco. Ara Javi sí que la fica perfecta. Superimportant per a Javi fer este 15, eh? Perquè li feia falta, encara així ja estan per 30 encara. Però bueno... Sí, sí, Rafa ara el dau se queda un poc curt i bueno, Javi a l'altura del Sado mira, no? I s'ha pilotat tan forta que té. No ha pogut entrar pràcticament en partida avui. A veure, Rafa, entrant-li d'esquerra per dalt. I ahir una altra vegada el rebot d'esquerra. El rebot de suro que... Està fent morir a Ismael. Igual que antes, és una jugada molt bona, però en surdo, no? I si la pilota és del cristal molt a pressa, com diguem, i en l'efecte que porta, i el rebot va molt a pressa. I 50 per 30 és roig, ja, eh? Gran Rafa, eh? Molt gran, León, avui. Sí. Fins ara, per mi, és el millor, no? La veritat que... Ahir estem veient la pancarta de... León i sus cachorros. I molt bé. Avui sí que està siguent el León, eh? Més León que mai. Està molt segur. S'alegrem per Rafa. S'alegrem molt per Rafa. Encara queda partida. Encara queda molt partida. Sí, sí, per supost. A veure, si no hi ha que cantar victòria. Però s'alegrem perquè queda com queda. Rafa està fent una partida molt seriosa, molt centrat, molt segur. S'ha pencat de moment el que ha de fer, no? Que és clau. Una altra vegada està... Sí, no sé si... Troben pilotes, Ismael. A veure. Podríem treure... Ja l'ha triat, a veure. Un altre, no? Per el que parlem, intentar... Canviar la dinàmica. Canviar un poc la dinàmica, efectivament. Canviar la dinàmica. Anem a veure què passa en aquest xoc, perquè ara sí que estem ja en la recta final de la partida. Passa el que passa. Sobretot si fan els roixos, no? Si fan els roixos... Ara sí que ja se'ls complicaria moltíssim, els blaus. Jo veig, sobretot, a Rafa molt tranquil, molt segur. Està calmant els seus jugadors. Ha calmat a Santi quan Santi no estava passant. Sí, Santi ha passat un batxe ahir. L'ha calmat, l'ha tranquil·litzat. I sobretot li ha donat confiança. No fem fallos, Rafa, no? Perquè quan un jugador a mi no està passant un moment delicat, si el seu company està segur i juga per a ell i no fa fallos, l'altre agarra confiança.
El problema és quan un no està molt bé, no? I això li ho transmetix a l'altre, no? Sí. I ahí és quan ja... Quan ja se'n va tot avall, no? Però Rafa ha aguantat a l'equip ahir en moments difícils. Rafa avui ha sigut un gran líder del seu equip. I mira, ja la falta. Li ha trencat, mala sort. I que compta. 15, blau. Li ha trencat i això mala sort. Sí. Ha de forçar també ara, no? Perquè sí, té... bueno, ara li trenca, vull dir, és sí, mala sort. Sí. Ara li trenca i... Mira, ja ha fet a 15, veus? Sí, ara li torna a trencar i cau dins. Sí. Lo que diguem de la sort, no? Antes trenca sí. I se fa falta i ara, pues, ella... Trenca i cau dins. Pues la pilota a voltes fa coses que tu no pots dominar. No? La pilota és capritxosa, diuen. I a Rafa, mira, els poquetes que ha avui, Rafa. Sí, els poquetes. Sí, per davant. Que estiga tranquil, que no passa res. Que això la passa. Carrega un poc per davant, venia forta, però bueno, ella això pot passar. No? Avui, León, la veritat és que guanyen o perguen, però ha sigut el líder indiscutible del trio roig. Javi descarregant-se. Un dia Tomàs, un dia tornat, i sa pilota que anaria... Podria anar a 200 km per hora, sa pilota, fàcilment. Sí, sí. Veritat que ara Javi ha carregat ahí dos vegades. Sí. Bueno, va el blau, De 15 gol! I Rafa ahí que no ha pogut fer res. 100, José. De 15 gol! Anem a veure. Val per 15, blau. Santi, que el troba al palco. Santi, que troba al palco. Mira, Rafa, felicitant a Santi, com no. És això, no? Són jugadors de molta potència i a l'altura del 7 i mig i 8, que pareix junt per uns altres, ells tenen potència per ficar la pilota. I si trobes el punt, doncs, com diguem, hi ha molt de 15. I Javi, quasi 2 metres de tio no ha pogut arribar a aquesta pilota. 2 metres més el braç, no? Exacte. I si bota ja són 3 i pico. Santi ara entra en xoc. Però el que tu dius, no? Que li ha donat molta confiança al León. Ai, Tomàs, ai. Li ve la pilota damunt i no la té bona. Bueno, bueno. 35 per 50 encara queda partida, Dani. Sí, el que tu dius, era un xoc, és blaus. Si no el fent, 55 era ja molta avantatge. I ara, si pogueren fer els blaus el xoc, el 40 per 50, doncs, pràcticament estan allí. Sí. És a dir, encara anirien per darrere, però les opcions se multipliquen. I, en teoria, passen el xoc al resto, sí. No? que és el bo, ara. A veure si poden trencar-li el blau a León i canviaria per complet la partida, vamos. Anem a veure. Ara, roixos, què faran? Canviaran de pilota també, Dani? Algo faran. Crec que no. Crec que estan jugant de la mateixa. Sí, està preparat ja Montroba per a fer-ho, sí. Ahí se li va complir. Molt bé, l'altre molt bé, Ismael. I Santi, que està agarrant confiança al Xustet en el moment més important de la partida. La passa. I ahí la jugarà bé, Javi. Ahí està recanxe. La que acaba de passar, Tomàs, la tira per baix la corda, no? No la tenia fàcil, Tomàs, la pilota és de la muralla molt apresa i... És que va tan ràpida la pilota que vegués. No li dona temps. Ell intenta parar-la, no? Perquè si la pilota eixa bota, pràcticament és 15. A vegades va tan ràpida la pilota que fins i tot la vista no pot seguir-la. Mira Santi. Entrant-li. Molt bé, Santi. Ara sí, que la jugada Santi molt bé. Està agarrant tota la confiança necessària per agarrar protagonisme i també ara. Santi pot fer-ho això, no? Perquè és un xor que si se deixa caure la pilota a volea, doncs, ho pot fer molt de mal, no? I ara ho ha fet perfecte. D'aquí s'ha d'anar per 50. 50, molt bé. Ismael, que també ha fet una gran partida, la veritat, les coses com són. Queden com queden, però tot resolvui a mi m'han encantat, Dani. Ismael i León... Sí, és més segurs de l'equip, no? Han liderat ahir un poc els equips. Però bueno, anem a veure el que falta encara, no? Que ara falta rematar la partida per a uns operats, no? Que és el més difícil. Queda el més difícil, correcte, Dani. Mira, una altra vegada la tela. Li peguen la tela a Javi i se li queda morta la pilota i no passa. Sí, és el que parlem. Aquesta tela, moltíssimes vegades, quan pega ahir, la pilota se frena, no? I a voltes torna cap arrere. Què és el que ha passat? Què és el que li ha passat a Javi? Bueno, roxos, Se ho veuen ahir, ja. 30 per 15.
I Rafa tirant-li cap i tot, clar. I Santi molt bé. I Santi ara està més segur. Sí. Mira. Venga, esas coses passen. Sí, ara era difícil, perquè la pilota ve del cristal, pega la muralla i cau a pressa i vol tirar-li a l'aire i ara no la té bona. La veritat que ara no la té fàcil. A dos estem. No, ahí sí era una pilota més fàcil del que realment era. A veure si li cau. No, ha de pujar i molt bé, la xuga com pot. Mira, mira, una altra vegada. Li bota molt a Santi i n'arriba. Sí. Era per entrar-li cara d'ella, aquesta pilota, perquè la pilota ha fet el que tenia que fer. Ha fet el bot que tenia que fer perquè ve molt alta, però se queda un poc ahí que dubta en anar a per ella i ja se queda parat. I la deixa botar i... I val per als blaus. I val per als blaus. Aixina és. Ara sí que estan ahí mirant l'altra pilota. Estava de cul, Roberto. Han canviat la pilota i no va la ferida de Morral. A veure, la pilota no va, què fa? Sempre n'hi ha que buscar cosetes. La Morral que ha ferit molt bé. Ha de tomar-se i descarregar. Mira Javi, mira Javi, mira Javi. I Santi, els dos mitjans allà tenen protagonisme, clar que sí. Segur. Pinxa bonico ara, Mira, Javi, mira, però no. Se n'anirà al mig del trinquet. La pot passar encara. Mare de Déu, la que acaba de passar Santi ara. Molt. Siguen moltes aficionades, clar que sí. Sí, perquè Javi ha soltat dos autèntics missils, no? Ja està parada, està parada. Molt bé, molt bé, molt bé. Un dels millors 15 de tota la partida que hem vist ara, Que dos missils, Ha tret ahí Javi. A veure què fa Ismael. Opta per picar la muralla i buscar... Molt ben jugat, Ismael, i ara Santi també a l'esquerra, no? L'ha tret molt bé. Li pega la corda, no la passa, no la passa per dos centímetres. Li ha pegat a la corda, Javi. I a dos. I a dos, 15 molt important per als rojos, ells ja ho saben. Estan respirant, estava respirant, Rafa. Ells ja ho saben, no?, aquest joc. Bueno, este 15 ja ara xou blau, no? I és un 15 que s'ha pilotejat i s'ha disputat molt i aconseguir fer-lo es dona ara tranquil·litat, no? Paren un poquet. I Javi donant explicacions del que ha passat. Sí, no sé si se queixa el millor, ja te dic. Com si estiguera patint problemes de visió, no? No sé. Això tens que estar ahí per saber o no les sensacions que té el jugador a voltes. Exacte. Javi ha tirat gol. I baixarà la pilota i la xuga Rafa sense problemes. I la xuga molt ben xuga, Rafa, Ismael no té problemes ahí. Molt bé, Santi, ara. Sí, la tàctica era aquesta. La tàctica és que Javi no ha entrat en xoc, ara. Estem igual que al principi de partida, no? Ho estem buscant el mateix. Evidentment, no? Javi és el xuga que es pot fer més mal, no? I evidentment intenten evitar-lo. Bueno, Val... I allargar la pilota, i ara tenen Valer Rocho, no? Li han pegat la volta al marcador, anem a veure. Anem a veure perquè el 15 és clau, Molt bé, Tomàs, ara. Sí, ara la xula de rebot. Està massa forta, però bueno, l'ha parat. La passa tallant corda, Molt, molt. Ha passat. Espai que fa coses la pilota i no arriba a Montrebal, sí que arriba. Sí que arriba i la fa 15. Que cobres de la pilota, Molt bé, Montrebal de Palma, quina tranquil·litat. Sí, pareixia que n'arribava, La fica perfecta, no?, pel quiet i... Molt suau, li ha donat la força que toca i... Semblava que n'arribava ahí, però mira, tranquil·lament i al palco. Molt bé. Perfecte. Molt bé, Montrebal.
Sí, la veritat que quince molt important. No participa massa, però el que ha participat, penso que ho ha fet a gran nivell, en general. I ferit molt bé, també. Sí, sí. Perquè no és fàcil ferir-li a Rafa. I més un trinquer, no?, que ell no està habituat a ferir. No està habituat a tocar. Molt tímido. Molt bé, faig de cara, per davant. Tomàs massa fort, li sembla colp. Ja està. Li trenca? No, no, la pot jugar. Ai! Posa la mà a Montrabal. Ara sí que s'ha descarregat Tomàs. I posa la mà a Montrabal i li pega. Anava molt fort. Ara Tomàs sí que s'ha descarregat molt bé. I un altre val per als roxos, tindran ganes de fer-lo. Tindran més ganes que mai de fer este quince. Sí, no, segur. I els blaus d'evitar-ho, no? D'evitar-ho. Falta, que no compta. És mitja. Mitja que no val. Ui, ja. No vull que estar en la pell de Montrabal, ara. No, però ja la té dins. Sí, sí, això va molt bé, amb tranquil·litat. Ui, si el rebot se li complica, no, la trau molt bé, la trau molt bé. Molt bé. Ara Santi sí que està baixant la millor. Sí, està en confiança Santi, ara. Ara se li va, si l'escapa un poquet de la mà, però bueno. Ai, Rafa soltarà la mà. Molt bé, Santi. Molt bé, Santi, ara, de Palma defenent-se. Molt bé. Molt bé, Santi. Ara sí que ha estat perfecte. Molt bé, Santi. Li feia falta este 15, és superfonamental, este 15, perquè ha fet 55. Li feia falta a Santi. Ara ho ha fet molt bé, no? S'ha de fer per baix quan tenia que defendre, que és el que parlem, que quan tens que defendre és això, no? Allargar-la i defendre, dir que no la juguen còmode els altres. I quan l'ha tingut més clara, doncs l'ha aprofitat i ha fet el 15, no? Ho ha fet perfecte. Ovació, ovació per als roxos. Sí, per als seguidors, no?, de roxos, els amics. És normal, no?, que aquesta gent vulgui vindre el diumenge que ve a altra volta, sí. És bonic, no? I per la pinta que porta això, no?, 55-35. Dani, és bonic jugar aquest partit, l'ambient, els amics, tota la família. La veritat és que són partits especials. Són partits especials i els roxos estan a un passet, a un pas molt xicotet de tornar a repetir partida. Anem a veure què passa. De moment la pilota està parada. Està parada la pilota, a veure què fa Rafa. Sí, busca el palco, li dona altura, però bueno, no el troba perquè està molt lluny també, no? Ahí la xuga còmodo. La xuga pel mig i ahí Javi té que dominar. Però se li complica, se li complica i està parada. Sí, toca molta paret ara Javi i la pilota està a l'altura del 6. Anem a veure Rafa d'allà davant. Com digueu, no? Això és un penalti, no? Però a voltes també se fallen, eh? També, també. El que passa que si no n'hi ha porter... Bueno, en este cas seria Javi, no? I la corda, que la corda ahí se fa més gran de lo que és. Anem a veure on se li dona l'altura que toca i la jugarà per baix. En el penalti, tu mig. Molt bé. Perfecte, perfecte. Ajustaet. Molt bé. Molt bé, Rafa. Avui tocant muralla per si en algun cas Javi pogués entrar-li, així és impossible. Primer 15 per a Rocho, que ja estan més... Més a prou que mai, de tornar a repetir partida. Està en un xoguer només d'igualar la final, el Bancaixa. Aixina és. A un xoguer no, a 3-15. Hi havia un altre, molt bé, 30 neta, 30 neta. I molt, molt, se diuen uns altres molt. Sí, s'animen. S'animen, normal, normal. I els blaus, doncs, pateixen, evidentment. Ismael, ara, que ha d'estar més tranquil que mai. Molt bé, Ismael. Molt bé, Ismael. Ha actuat molt. Pacheca, ha actuat molt, ahí, eh? A un ditet de la corda i l'ha fet a 15. Molt bé, Ismael. Anem a veure, perquè l'emoció se masca, Dani, se nota.
Sí, evidentment, els rojos tenen ganes d'acabar, però ahí ho tenen. Molt bé, molt bé. Estan jugant millor ara que en tota la partida. Sí, sí, bueno, pues, a vegades és normal, no? Quan veus que les coses van eixint-te i uns agarren confiança i els altres, pues menys, no? I estem a un 15 de tornar a estar la setmana que ve així, Dani. Pareix ser que sí, no? El dia 23. Tercera i definitiva partida. Pareix ser que sí. Estem a un 15 només de jugar una tercera final del circuit Bancaixa. Ai, això tan seria pogut ara al León. Sí, se fica a botibràs, ell vol tirar-li primera a botibràs, però veu que no pot i ja se la deixa de rebot i és tard, no? Perquè la pilota li passa per dalt. Bueno, encara tenen... Ja no pot. Encara tenen mal, els roixos. L'ha fet a falta? Sí. Sí, i compta. Ara se la xua... A dos, estan a dos. Se la xua Oltra per davant. Bueno, emoció, emoció, de moment emoció. De Val per 15, que està bé, eh? Se la xua Oltra per davant i de Val i 15, pues a dos. A dos, sí. Ara sí que entra. Entra i ben entra. La xua la contuga. L'apreta, l'apreta, però Santi ha dominat. Molt bé, Ismael, eh? Aguantant el tipo fins al final. Molt bé, Ismael. Molt bé, Ismael. I ara Santi posa també. De Val per 15 roig, a Val per 30 blau. Santi és la pilota del cristal de dalt de la gent i pareix que també va patir, no? No l'ha vist bé i ha vingut el fall. Encara queda partida. Ui, Javi ha d'acabar-la. Oh, molt bé, Santi. Tota la potència, tota la potència que li ha donat Javi, se l'ha tornat a Santi, eh? Sí, Santi ara impressionant. Impressionant. Perquè la pilotada de Javi era increïble i se l'ha tornat igual de bé Santi. A dos estan. No ve que li fa la pilota, Ismael, sí, va jugar bé. Molt bé, Santi, molt bé, Santi. I ara veiem a Santi els millors xocs de tota la partida. Està més segur que en tota la partida. Ara està tranquil, en confiança i està desplegant aquesta potència que té ja en més control, no? Jugant el que hi sap, claro. Lo estrany era el d'abans, que fallarà aquests pilotes, que no correspon al seu nivell. Ahí se li complicarà a Rafa. No li complicarà. Molt bé, Dani, que tenim tercera partida, Dani. Pues sí, la veritat que... Han guanyat els roixos i tenim tercera final. Se ho han merescut i... Han jugat molt bé. I han fet una gran partida, no? Sobretot León, Santi, l'últim quart de la partida, penso que també ha estat un gran nivell. Tomàs també i, bueno, per l'equip blau, pues... Bueno, penso que Fatxeca ha fet una gran partida. Tota la partida, no? Ha estat un gran nivell. Han vist a Javi que ha patit alguna cosa més, però bueno, la pilota és aixina. L'altre dia en Pelayo van patir el roig, avui Javi ha patit així més i ja està. I tampoc hi ha que pegar-li més voltes. El diumenge que ve, doncs, serà la definitiva i així estarem. Això és bonic, eh, per la pilota, eh? Sí, sí. Jugar una final a 3 és el més gran que pot passar. Pense que sí, no? I esperem que la gent també responga com avui, llavors si se pot omplir el trinquet i així estarem, no?, per a veure avui contar-ho. Dani, ara què pot passar en aquesta tercera? Perquè, clar, estàvem parlant abans de la primera, que venien els blaus confiats, els roixos era sí o sí, i ara en aquesta tercera, què pot passar en el camp del xoal? Com diuen, així qui més sap de pilota no sap res, perquè després del que va passar l'altre dia en Pelayo, l'equip de León era favorit i se va quedar en 40. Ara la postura i tot el món pensava que l'equip de Fatxeca era favorit, doncs ha guanyat el trio de León 60-35. I qui sap, no? La tercera partida... Aventurar-se un resultat és impossible, no? Ojalá estigui ben renyida i que ho puguem disfrutar. Dani, si estigueres tu en la final, si estigueres tu a punt de jugar aquesta tercera partida, com plantejaries tu la setmana? Bueno, evidentment els roixos igual que avui, no? Evidentment els roixos els així la... Diguem la tàctica que tenim per avui els així perfecta, ahí està el resultat. Són els blaus, no? És que tindrà que pensar-ho com fer front, no? A ixe dau de León i a ixos 15 que fa Tomàs ahí davant. Bueno, vindran a entrenar, com bé han vingut tota la setmana, i intentar acoplar-se a les circumstàncies d'este trinquet, no? Que són distintes a qualsevol, el blau, l'altura, la pilota blanca, el cristal...
intentaran acoplar-se, ja t'he dit, sobretot Javi, que jo veig que avui ha patit un poc més, i bueno, hi pot passar de tot, no? Ara està igualat, tampoc és que els blaus tinguin res perdut, al contrari. Ara sí que ja el que guanya l'altre és el campió i ja s'ha acabat. No és emoció impossible, Dani, clar que sí. Això la veritat és que és gran la pilota valenciana i ho estem vivint, no? Lo més gran. Lo més gran, l'esport més bonic del món, Dani. Evidentment. Clar que sí. Dani, si estigués tu per la teua posició de mitjà també, si estigués tu en la posició de Javi, que avui Javi no s'ha trobat bé, no ha estat a gust, si tu estigués en la seva posició, si te diguin xuga tu el diumenge que ve, bueno, què faries per evitar el xoc dels rojos? Jo veig que a lo millor quizás a moltes pilotes no donen-li tanta potència, no? Jo veig que Javi avui pateix en l'aspecte de que dona molta pilota a lo millor més recta o li se'n van massa pilotes a rebut a col, no? Degut a la potència que té. I precisament aquestes pilotes són les que el Rafa més augustua, no? Rafa és un gran reboter i si té un rebot clar o rebot a col, ahí és on més domina ell. Entonces, pues intentar baixar més la pilota, no donar, ja t'he dit, aquests rebots més clars i bueno, i a partir d'ahí, pues que la partida pues siga el que tinga que ser, no? Però ja t'he dit, destacar això, no? Que és un trinquet que bueno, si dones molt de rebot i molt de col, pues el palco és molt gran, se pot fer ahí molt de 15, l'escala també va molt ràpida. I bueno, intentar pues, tindre un dia al 100% i mentalitzar-te per tindre-ho clar que el diumenge ja és l'última. No? És a dir, que la tècnica li va aixir tan bé en Pelayo, que va ser pegar-li fort a la pilota, dominar... Però és que és un altre trinquet. Correcte, és que és un altre trinquet. El trinquet de Pelayo és molt ample i Javi, quan la xuga a l'altura davant del palco a volea o botibràs, Pelayo el resto és molt ample, no? I ell la pilota la baixa molt bé i quan la pilota bota per la part del resto, en Pelayo és molt gran i molt ample, com dic. Així ja és més estret i clar, si ja és més estret ja tens que xuar-la més ben xuar, no? En menys força i més ben xuar, per a evitar a Tomàs i a Santi. I jo ahir és el que veig que Javi avui ha patit, però bueno, és un gran xuador i ja t'he dit, aquesta setmana segur que venen tots a entrenar altra volta i la partida aniran a muerte des del primer 15 com avui i a veure si la fan ben disputar i que veig amb un gran espectacle, no? Que és el que tots volem. I Dani, per destacar, el més injust del món, que sempre és destacar a un d'un equip, que és el més injust del món, no? Destacar només a un, destacarem a Rafa, a León. Bueno, a veure, injust, sí, però bueno, l'esport és aixina, no? Vull dir, tots tenen dies millors i dies pitjors. Clar, però dic injust sempre destacar a un, no? Quan juguen tres. Sí, el que passa que sí que és veritat que avui el jugador més regular en l'equip roig ha sigut León, en tota la partida. Santi ha acabat molt bé, Tomàs també, però al llarg de tota la partida el que els ha donat aquesta garantia a l'equip roig és que Rafa aguanta tota la partida al mateix nivell, no? L'equip de Fatxeca també. Fatxeca ha estat, jo penso que a un gran nivell tota la partida, però Javi a lo millor és el que no ha sigut tan regular. Ahir ha estat un poc la diferència, no? I bueno, la setmana que ve, pues a veure què passa. I la veritat és que és això, no? Ismael i Rafa han fet una partida. I han sigut temes regulars. Han sigut temes regulars, és que han aguantat a l'equip. I el que diguem, a última hora, com Santi s'ha centrat més, s'ha decantat, no? I ahí està el resultat, no? I ja t'he dit, van 1-1 i el diumenge serà una festa, no? La última i definitiva. Exactament. El diumenge que ve, una gran festa de la pilota valenciana, mos espera així en la ciutat de la pilota, així en Montcada. I a veure què passa, no? A veure què passa, perquè la final està empatada a 1. S'han vist dos partides completament distintes, en Pelayo i en Montcada. Ara segur que els jugadors al llarg de tota la setmana estan pegant-li voltes al cap a veure com juga aquesta tercera i definitiva partida. Però el més important de tot, no?, és que se torna a viure una gran festa de la pilota i de l'escala i córrer així en Montcada. Aixina és, Juan Carlos, esperem. Esperem que s'ompli el trinquet, que acompanyi la partida també i que guanyi tot el món de la pilota, els aficionats, els jugadors, el públic, des de la gent que veu en casa i bueno, i és una festa i segur que el diumenge ho comprovem. Doncs molt bé, moltes gràcies Dani i a tots els aficionats de la pilota, la veritat és que estem d'enhorabona perquè el diumenge ens espera la grandíssima, la tercera i definitiva final del circuit Bancaixa. Moltes gràcies i adeu. Gràcies, adeu.